empresonarà. A qui gosi protestar del judici se'n refó. I articles molt bufons, com el 20, que deixa clar que si et vols manifestar, vai t'apreta els cordons. Però al Mariano no li agrada filaprim, per això s'ha inventat el 155. Mariano, fa servir l'ordeno i mando. Mariano, si et cal cortes per lo sano. Mariano, tu sí que el tens de muntar. No siguis bèstia, Mariano, tantes carelles, Mariano, et poden deixar escaldat. Doncs no està gaire xulo ni res aquest xotis, eh, nano? Una mica del Penedès, eh? Què diu el 155? Què és tonto, oi? Diu el 155, diu el 155, que si et passes de la ratlla t'envien els piolins. I el Mariano pot citar la federació o el fiscal i passar-se pels allons i totes les lleis del país. Ep, i el poble? El poble que doni pau, xubi-lubi, guagua, navegant perquè el Mariano pugui anar fent el gandú, pugui anar fent el gandú, pugui anar fent el gandú, pugui anar fent el gandú.